el Departament de Transport de Florida ha introduït canvis en les normes de circulació al tram de carretera on quatre mallorquines van perdre la vida a principis del mes de març. En concret, es redueix el límit de velocitat i es prohibeixen els avançaments. El sinistre va tenir lloc al tram més mortífer, segons les autoritats, de les carreteres dels Cayos, una de les zones més turístiques de l'estat nord-americà.